Bon dia, sóc l'home dels nassos. Ja m'heu reconegut? M'heu vist avui per les places i pels carrers? Doncs si no, ara trauré el nas jo a casa vostra per venir-vos a explicar d'on venen els nassos. No els nassos com dies té l'any, sinó d'on ve la paraula nas. Per cert, pot ser també que hagueu vist La dona dels nassos i no us n'hagueu adonat, que també hi ha dones dels nassos, Doncs la paraula nas resulta que la compartim en català, en occità, en piemontès al nord d'Itàlia i en romanx a Suïssa, 4 llengües que estem en contacte, però també una cinquena, el romanès, que queda més lluny però que també té nassos, compartim la paraula nas. I nas, a través del llatí nassus, ens ve de l'indoeuropeu nes, no podia ser d'altra manera, pràcticament igual, perquè com si no ens havíem de referir a aquest òrgan prominent que tenim aquí enganxat a la cara, doncs amb un so nasal, és la manera com l'identifiquem. I, per cert, una endevinalla, no us han dit com es diu nas en anglès? Doncs jo us ho acabo de dir. Apa, que entreu molt bé en aquest 2021 i fins d'aquí un any que em tornareu a trobar pels carrers. Gràcies, nas, que ens ajudeu a sostenir les ulleres. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies.